Aquesta tarda l'Ajax s'ha exercitat al Camp Nou per preparar el primer partit oficial contra el Barça. I ara veurem unes imatges de la rebuda que ha tingut Bojan Krkić a Barcelona. Com veiem en aquest vídeo que han registrat l'Esport, el de Linyola ha aixecat una gran expectació. I abans de la sessió d'entrenament, Fran de Boer ha explicat en roda de premsa que demà s'enfronten al millor equip del món, però que aquest no és el partit més important. El tècnic no ha descartat que Cuenca torni a l'equip holandès quan es recuperi. De moment, De Boer compta amb Bojan, que se sent molt còmode a l'equip i que espera trobar l'estabilitat a Amsterdam. Ara estic en un lloc que estic molt a gust, estic coneixent un país que la gent és fantàstica, un club que m'està donant la possibilitat de jugar, de recuperar tots aquells minuts, aquella continuïtat de minuts que havia perdut aquests últims anys. El davanter ha explicat que si demà marca un gol, el celebrarà amb respecte. Krkić va començar al Barça quan era benjamí i ara recuperarem dos gols que van donar la Lliga a l'equip a l'últim minut de la temporada. Casualment, les dues vegades es disputava la Lliga al Barça i l'Espanyol a l'últim partit i quan estava a l'infantil A va marcar el gol de la victòria a l'equip blanc i blau al minut 95. Bojan, també el juvenil A, va tornar a marcar el 95 al camp del Badalona quan l'Espanyol ja celebrava la Lliga. I avui l'actual juvenil A del Barça ha disputat el primer partit de la Youth League contra l'Ajax. I Johan Cruyff va dir que no anirà al Camp Nou mentre hi sigui Sandro Rosell, però avui sí que ha anat al Ministeri. Aquesta fotografia que veiem l'ha penjat el company de RAC1, Gerard Romero, al seu compte de Twitter. Per tancar l'informatiu, us comuniquem la data d'inici de la Lliga del bàsquet d'aquesta temporada. El Barça s'enfrontarà al València el proper 13 d'octubre a les 6 de la tarda.